Hi ha aquest dilema de les noies s'han de treure el vel, han de plantar cara als pares o han d'anar tapades fins les celles. Pot ser una persona religiosa i no anar tapat fins a dalt de tot, però es troben que si tu freqüentes ambients religiosos són d'aquest perfil, i aquí hi ha hagut notícies als mitjans sobre l'imam de no sé quina mesquita que fa uns discursos que és per tancar-lo a la presó, i l'alternativa és donar l'esquena a l'islam. Si la gent que no té antipatia per la religió, vol mantenir les tradicions, això, doncs, i a més vivint aquí, doncs que potser trauria bona part dels musulmans. Pot ser un país asiàtic, el sud-est d'Àsia o un país islàmic. Si tu quan penses en el que passa allà ho tractes sent conscient que estàs parlant de gent com tu, que passa els mateixos problemes i preocupacions que tu, aquestes notícies potser transmetrien una sensibilitat que és diferent d'aquests titulars tan cridaners. Parleu de l'Almadineyat, els reformadors que voldrien desfer la part islàmica de la república, per dir-ho així. Doncs el poble menut, que potser té una religiositat una mica menys sofisticada però popular, va veure en aquest home, que és un home treballador, que a més té aspecte d'home treballador, i que en realitat és com un populista, com ho podien ser els populistes llatinoamericans o com poden ser els populistes d'aquí. El gruix dels votants et diuen com hi haurà menys llibertat. La resposta quina és? És igual. Si hi ha més policia, si hi ha més càmeres, com jo no ho faig res dolent, hi haurà menys llibertat. Dius, ja, però arribarem a final de mes. Això existeix mentre existeixin aquests pobles, per tant el problema no es pot resoldre, però la gent que viu allà el que no vol és autodestruir-se. Llavors la situació ideal seria tornar a aquesta situació de calma tensa on tot sempre està com a flor de pell però ningú acaba de llançar una bomba. Llavors pel que fa al conflicte concret aquest d'Iran, és probable que el règim de la República Islàmica no caigui. Mentre tenim aquesta conversa, hi ha una guerra oberta a l'Orient Mitjà. Els governs de Trump i de Netanyahu van començar el darrer episodi del conflicte obert amb l'Iran el febrer passat, amb l'eliminació de l'Aiatollah Khamenei. Han tornat les hostilitats al Líban, Gaza a banda, i es manté l'estret d'Hormuz com una amenaça latent sobre tota l'economia europea i mundial. Així es recompon el mapa del poder d'una regió sencera. Aquest és un mapa amb una història antiquíssima, però en les darreres dècades el paper de l'Iran ha estat central en la regió. Especialment des que els Estats Units van fer les guerres d'Afganistan i de l'Iraq i li van eliminar de retruc dos dels contrapoders que hi podia haver a la regió. La història de la regió, la història del món, la podem dividir en etapes intuïtives, dient després de la Segona Guerra Mundial, el 1945, fins al 1989, hi ha la Guerra Freda, amb dos grans poders, el poder soviètic i el poder nord-americà. Els soviètics també es van deixar arrossegar a guerres com la d'Afganistan, que es diu que és la tomba dels imperis. Després vam tenir una època entre 1990 i el 2001 on semblava que l'hegemonia nord-americana era impossible de contestar, on la història s'havia acabat i on el liberalisme, el capitalisme i la democràcia nord-americanes semblava que avançarien al galop per tot el planeta i fins i tot arrossegarien la Xina cap a la seva esfera d'influència. Però van venir els atacs de les Torres Bessones el 2001 i això va fer girar l'atenció geopolítica dels nord-americans cap als països que, segons ells, estaven darrere d'aquest reequilibri de poders al món. L'Afganistan perquè havia de ser el lloc on els Bin Ladens estaven refugiats i l'Iraq no se sap ben bé per què, tot i que tothom entén exactament quins interessos s'hi defensaven. Això va durar 20 anys, del 2001 al 2021, fins que Biden, el president Biden, va decidir retirar les tropes definitivament. Però va travessar l'economia americana, la política americana. Sense les guerres d'Iraq i d'Afganistan, segurament Obama no hagués pogut guanyar les eleccions que va guanyar el 2008. I amb tot, els trilions de dòlars, com diuen ells, les vides perdudes, la destrucció de ciutats, cultures, equilibris polítics, va suposar un constant remenar d'una regió on només semblava que quedava Iran com a contrapoder al món occidental, a Israel i a totes i cadascuna dels objectius del món occidental a la zona. Des del 2021 fins al 2026, que és on som ara, ha retornat Trump, que va ser el primer que el 2018 ja havia trencat l'acord per frenar la proliferació nuclear de l'Iran i darrerament ens ha arrossegat a tots plegats a una guerra de la que no en sabem
pràcticament res, no sabem com acabarà, no sabem on ens portarà, no té cap objectiu mínimament raonable i més enllà de la guerra històrica amb l'Iran, del conflicte històric en el seu paper antioccidental, no sabem exactament quins objectius persegueix. Aquí alguns mitjans en parlen com si fos una pel·lícula llunyana o, com a molt, com ens encareix la benzina. De vegades ens arrosseguen a una retòrica de guerra de civilitzacions, de vegades ens veiem arrossegats als marcs anglosaxons, de vegades als marcs espanyols o europeus i les seves necessitats de rearmament. Però ens falta una mirada centrada des de la catalanitat o des dels interessos del nostre país. Quan mirem el món àrab o el món de l'islam, que no són el mateix, amb ulls espanyols, tenim un problema d'origen. La mirada espanyola sobre l'islam està construïda sobre 8 segles de presència musulmana a la península i sobre tota una retòrica, tota una cultura, tot un folklore de considerar el món islàmic, en aquest cas el món del nord d'Àfrica, com l'enemic, i ara ha travessat per les onades migratòries que ens han portat moltes persones de països on la religió de l'islam és majoritària i ens hem acostumat a convertir-la en un calaix de sastre on hi aboquem totes les nostres pors o totes les nostres prevencions davant de les onades migratòries o davant de les religions i els costums i les maneres de fer que són diferents de les nostres i que ens costa identificar o de no sentir-nos-hi amenaçats. Per fer una lectura pròpia dels conflictes a l'Orient Mitjà, hem convidat potser la millor persona disponible per fer-ho. És el Jordi Lleonart, que porta 20 anys interpretant el món àrab i l'islam des de Catalunya i en català. Coneix Síria, Turquia, l'Iran, el Líban, Palestina i un llarg etcètera. Ha cobert genocidis, revolucions, guerres oblidades. Ha escrit sobre minories de les quals ningú no en parla, assiris, yazidites, drusos, kurds, saharauis, amazics. Va publicar el 2024 un llibre sobre el xiisme que avui es llegeix amb una altra urgència. Té una mirada treballada, lliure i sense complexes. Aquest és el llibre Viatge al cor de l'islam. És un llibre extraordinari, molt ben escrit, articulat al voltant d'uns quants viatges que ha fet el Jordi per diversos països on l'islam és la religió majoritària i amb un èmfasi particular en el significat del xiisme, que és una de les branques principals de l'islam i que sovint és molt mal llegida per part dels nostres mitjans i de la nostra societat civil per raons de les que en parlarem. Jordi, gràcies per venir. Gràcies per convidar-me. Recordeu que venir a l'Ensems no vol dir donar suport a l'Hora, que és el partit polític que el produeix. Tampoc vol dir no donar-li suport, no ningú ve aquí per boicotejar-nos. L'Hora és un partit polític que té com a missió la llibertat del país i el seu bon govern. Si us interessen els nostres podcasts, podeu subscriure-us al canal, podeu fer-vos militants, o ens podeu oferir el vostre temps, les vostres neurones, els vostres recursos, perquè podem fer créixer aquest partit que ha d'alliberar-nos del jou dels espanyols. La primera pregunta que et vull fer és la mateixa que fem a tots els convidats. De què no se'n parla prou quan parlem del món islàmic? I si són moltes coses, quina és la més flagrant? Quina és la que quan tu veus les notícies que es parla de l'Orient Mitjà o del món islàmic, dius d'això se n'hauria de parlar més i no se'n parla prou? Potser més que reformularé la pregunta. En comptes de respondre sobre què hem de parlar o de què no hem de parlar, jo el que canviaria, el que trobo a falta és el context o la mirada o la manera com s'enfoquen les notícies que venen d'allà. Perquè el què, la notícia, el titular, és perquè per qüestions d'espai dels diaris de pàgina i de temps a la televisió i a la ràdio, han d'informar de fets concrets i no poden donar el context de tot. I cada dia no poden estar donant el context de què és el món islàmic, la diferència entre musulmà i àrab, però com s'expressa la notícia o la rellevància que es dona un fet a un altre, o sigui, el context, l'aproximació, jo diria la sensibilitat que té la gent quan parla de països exòtics, això és el que trobo faltar. Una sensibilitat de persona que conegui allò i que... I no és tan difícil tampoc interpretar les coses que passen de la manera encertada. Trobo a faltar que la gent miri cap allà amb més normalitat. Ara diré una cosa que sembla ridícula, però si tu penses un país exòtic, pot ser un país asiàtic, el sud-est d'Àsia o un país islàmic. Si tu quan penses en el que passa allà ho tractes sent conscient que estàs parlant de gent com tu, que passa tenen els mateixos problemes i preocupacions que tu, aquestes notícies potser transmetrien una sensibilitat que és diferent d'aquests titulars tan cridaners
ara que s'entengui, perquè s'entengui això que estic dient, és parlar de la mala imatge que té el xiisme. Si quan es parla de xiisme, sempre la persona que et trasllada aquesta notícia o aquesta peça d'informació et trasllada recel, desconeixement i et pinta una caricatura d'aquestes persones que viuen allà, és diferent de si tu t'explica el mateix fet una persona doncs, que els coneix o que se'ls estima o que els aprecia o que els coneix de prop. Sense necessitat tampoc de caure en la propaganda, no? És a dir, una cosa és que tu no transmetis un recel i l'altra cosa és que et dediquis a defensar. Això ho dius en el llibre, crec que és a la introducció que ho dius, no? Que de vegades vivim atrapats en un món on només hi ha aquestes dues perspectives, no? Una que és molt menys creativa i simplificadora i una altra que és tan reivindicativa que tampoc te la pots acabar de creure, no? I potser la gent no ho fa amb consciència de voler fer un missatge polític o menys tenir o elevar una altra cultura, però de vegades potser és una cosa inconscient. Quan es parla d'un país exòtic, sembla que el que ho explica et vol convèncer d'alguna cosa. I aquí és on es repeteixen els adjectius negatius o els adjectius positius, i llavors és quan et trobes que hi ha gent que sembla que estigui fascinada per Iran i això porta a defensar el règim d'Iran perquè està lluitant contra els Estats Units, i a l'altra banda també hi ha una fascinació, doncs, per exemple, la gent que parla molt bé d'Israel. Trobo que, vist des d'aquí, sent un estranger, saps? Que no té família ni interessos allà, quan es parla d'aquella regió amb aquesta intenció potser inconscient de voler fer un discurs polític, doncs acaben parlant a favor i en contra d'una situació que potser que hauria de ser expressada d'una forma més neutra. També és cert que els conflictes a l'Orient Mitjà són mecanismes d'expressió de divergències polítiques locals, és a dir, de vegades parlem d'Israel o parlem de Palestina o parlem d'Iran o parlem dels Estats Units respecte a Iran o fins i tot parlem dels saudites o parlem i en parlem com per expressar les clivelles polítiques que tenen a veure amb els nostres odis locals o amb les nostres animadversions locals, i el detall exacte del que passa allà ens és una mica igual, d'alguna manera. I això no sé si és una cosa natural, un impuls humà, o la gent que té poder de crear opinió pública està interessada a fer-ho així per vendre més diaris o per tirar els votants cap al teu partit o un altre. Però sí, sembla que hi ha com un paquet, estàs parlant de països on no has posat mai els peus, on no hi tens família, però ja automàticament depèn d'on et situïn políticament al teu país, a Catalunya, doncs se suposa que has de comprar tot un paquet. És allò, si ets d'esquerra, si ets pro-palestí, antiamericà, si ets de dreta, si ets pro-israelià, coses que jo tampoc no entenc que tinguin una cosa a veure amb l'altra. Vull posar un exemple d'això, perquè aquest llibre, que no el puc recomanar més, és a dir, crec que és un llibre extraordinari. Moltes gràcies. No, ho dic de veritat, és un llibre que fa temps que tenia pendent de llegir i que, amb l'excusa de convidar-te, doncs he pogut finalment llegir-lo. Està molt ben escrit, és apassionant, es llegeix gairebé com una novel·la de viatges, per dir-ho així, però el viatge està trenat amb coneixement, amb història, amb teologia, amb perspectiva social. I et diré una cosa que m'ha cridat l'atenció, i potser estaré revelant la meva ignorància dient això, no? Però hi ha un moment que expliques, crec que és en el primer viatge, que és el més llarg, que fa gairebé 100 pàgines. Quan arriba al país, em parlo de la República Islàmica d'Iran i la gent que dona suport al règim. Sí, no? Que fas tot un batall que és preciós, o sigui, el matís és fantàstic, i realment veus la humanitat de la gent, fins i tot de la gent que estàs radicalment en contra, no? del que ells pensen, no? Però no pots negar-los la humanitat i d'alguna manera reflecteixes la teva. No? Però hi ha un moment que parles amb un estudiant, diguem-ne de teologia, per dir-ho així, que vol ser un home de religió, i vas a parar a casa seva a dinar i a fer la migdiada. Expliques com et convida a dormir i es queda adormit i roncant. A l'estiu, quan fa calor, què has de fer? I aleshores parleu de l'Ahmadinejad, el que va ser president de la República de l'Iran, que arreu del món doncs era presentat bàsicament en la seva vessant religiosa, en la seva vessant, diguem-ne, fonamentalista, per dir-ho així. I tu expliques que el gran atractiu de l'Ahmadinejad era justament que de les dues opcions òbvies que hi ha en el sistema electoral o en el sistema polític iranià, que és
la casta, l'oligarquia religiosa sacerdotal, la casta sacerdotal, si puc fer servir aquesta expressió, o els reformadors que voldrien desfer la part islàmica de la república, per dir-ho així, doncs el poble menut, que potser té una religiositat una mica menys sofisticada però popular, va veure en aquest home, que és un home treballador, que a més té aspecte d'home treballador, i que en realitat és com un populista, com ho podien ser els populistes llatinoamericans o com poden ser els populistes d'aquí, que deia no importa tant que discutim sobre com hem d'anar vestits, amb l'assumpció que hem d'anar vestits de manera conservadora, sinó l'atur o l'habitatge o el preu del pa, no? I que la gent es va sentir identificada amb un home que prometia la mena de reformes que havia fet com a alcalde de Teheran, el metro nou de Teheran, no? Aquest tipus d'aproximacions, que després no va poder fer les reformes que ell havia promès, però, o no tantes. No, ell tampoc, no era un reformista, però sí, respon a aquest perfil, a aquest retrat que estàs fent. Sí, i que volia ajudes als camperols, més protecció social per les dones, no? O sigui, hi havia tota una sèrie de discurs que anava acompanyat d'un discurs molt reaccionari religiosament, de recuperació de la policia moral, etc. No? I això en realitat ho hem vist també, o ho estem veient també a Europa, amb els partits que són molt tradicionals en lo cultural, molt tradicionals en lo moral, l'extrema dreta europea ho és, molt culturocèntrica, però que promet una sèrie de proteccions justament doncs, de serveis socials o de la pagesia, no són llibertaris a la Milei, diguem-ne, no? I en aquest sentit, el teu llibre explica molt bé, no d'una manera teòrica, no com un assaig, sinó explica molt bé doncs, una pulsió d'una persona de classe treballadora que decideix dedicar-se a la religió i que tot i que ja entra en una fase de sofisticació religiosa, encara reté aquella admiració pel líder popular, no? Sí, clar, i ara que has comparat amb l'extrema dreta europea, al final el gruix dels votants d'aquest perfil ideològic, doncs al final quan tu els contrastes, el discurs amb el que hi ha darrere o el que passarà, et diuen com hi haurà menys llibertat. La resposta quina és? És igual. Si com jo no faig res dolent, si hi ha més policia, si hi ha més càmeres, com jo no faig res dolent, doncs allà una mica també dius, hi haurà menys llibertat. Dius, ja, però potser arribarem a final de mes. O potser aquest senyor no podrà canviar la política internacional, però almenys té la dignitat de plantar cara a Estats Units amb aquests discursos contundents. Sí. Ahmadinejad va ser en aquell moment la veu del poble humil d'Iran, perquè Iran també és un país de 100 milions de persones, o sigui que hi ha candidats, ideologies i tot, de tot. Però el gruix de la població, tot i que vol que les coses canviïn, el gruix de la població també és prudent i vol que les coses canviïn, però no volen un daltabaix, perquè tenen l'experiència, han vist a l'altra banda de la frontera que ha passat a l'Iraq i que ha passat a Síria. Per tant, és propici un candidat que proposa un canvi, en el sentit que sigui, però que no arriba a trencar contra el règim, doncs a més en aquella època era lògic que tingués èxit. Bueno, hi havia hagut una mica d'obertura en els anys anteriors, no? La llei és la mateixa, el règim és el mateix, però depenia del president de torn. Hi havia presidents doncs, que no aplicaven, la llei era la mateixa, però no aplicaven la llei pel que fa al vestir doncs, amb tanta, podríem dir, literalitat, i eren més permissius a l'hora de l'espai públic, que les noies i els nois anessin junts, que les noies no anessin amb vel, que els bars posessin música, doncs eren més permissius, i va haver una època als anys 90 que era així, després va arribar Ahmadinejad i va tirar tot això enrere. Era una persona que li agradava, és un gran fan, era un seguidor de l'Ayatollah Khomeini, i aquest senyor, ell es va formar com a home, com a persona, com a iranià i com a polític, es va formar en aquella època i era un d'aquests fanàtics seguidors de Khomeini, i per ell Khomeini tot el que representava per ell és l'estat ideal de les coses, i Khomeini representava això, un estat religiós, una dictadura, autoritari, antioccidental, va prohibir la música, va obligar les dones a vestir de certa manera. L'Iran d'alguna manera funciona com l'exemple o el contraexemple de tot el que està malament
en la vessant política de l'islam, no? És una gent que es desfan d'una monarquia molt antiga i autoritària, tot el que tu vulguis, però occidentalitzant, almenys en les formes de les parts altes de la societat i les classes mitjanes, i aleshores fan un gir que és nacionalista religiós, l'any 79, desbanquen aquesta monarquia amb una coalició que inclou els demòcrates, tothom. Però quan arriben al poder són capaços de reconvertir un estat molt gran, amb molta diversitat i amb molta història, amb molt d'orgull, a més, en una república molt teocràtica, molt centrada en el fet religiós, i arrosseguen les dones doncs, les que no, diguem-ne, participaven del vel o del niqab o del xador com la llei mana, i van aconseguir fer aquest gir de tota una societat. A la força també, Sí, clar. Els últims anys del Xa, tota l'oposició lluitava per fer caure el règim, la dictadura del Xa. Tota vol dir els comunistes que eren molt forts, la petita burgesia, la gran burgesia, els religiosos, menys religiosos, i per diverses circumstàncies la figura de Khomeini va esdevenir una icona, i darrere d'aquesta icona es van aplegar tota l'oposició, fins i tot els comunistes mostraven retrats de Khomeini com a líder d'aquella revolta que havia de fer caure la dictadura del Xa. El que passa és que un cop cau el Xa, Khomeini pren el poder i per la força de les armes, de la repressió, de les pallisses, de la por, el seu poder es va ampliant i va arraconant els altres grups que també han participat en la caiguda del Xa, fins a un moment que també per diverses circumstàncies hi ha atemptats, hi ha lluites, i un moment que fins i tot es pena amb la pena de mort, es castiga amb la pena de mort, pertany al Partit Comunista. I hi ha algunes persones, alguns homes de religió, d'aquests que van amb el turban, aquests ayatollahs que van amb el turban i que es dediquen a parlar de religió i dediquen la seva vida a la religió i són partidaris d'un règim islàmic, però no veien amb bons ulls l'autoritarisme de Khomeini, van criticar-lo i alguns van acabar a presó, alguns apallissats, alguns no van poder continuar fent docència. O sigui, gent de la seva, del seu ram, religiosos, gent molt conservadora, gent molt gran, i van criticar l'autoritarisme de Khomeini i els van apartant. De fet, expliques, no?, que les dues persones que li van salvar la vida quan el règim del Xa el va detenir, després una va acabar sentenciada a mort i l'altra amb arrest domiciliari fins que va morir. No? Sí, per criticar que no la gent esperava que hi hauria una democràcia o hi hauria unes certes llibertats, no van arribar, i per criticar-lo van acabar així. Això a mi m'agradaria entendre-ho, no vull dir en el sentit històric, sinó en el sentit gairebé psicològic, no? Com és possible, no?, que una revolta que neix des de la pulsió de llibertat acaba amb un règim tan terrible. Però una cosa que m'ha interessat molt del llibre és que tu expliques una cosa que hi entrarem ara amb calma, però una de les diferències entre el xiisme i el sunisme, diguem-ne, és que el xiisme és una mica més de la perifèria diguem-ne, de l'espai islàmic, per dir-ho així, és minoritària respecte al sunisme, i és una mica més, almenys des de la perspectiva suní, hem de dir suní o sunita? Sunnita. Des de la perspectiva sunnita és heterodoxa, és relaxada respecte a l'estricta ortodòxia, no? I diguem-ne, la història del xiisme és una història de gent que té un punt més popular, té un punt més del poble, en aquells llocs que estaven més allunyats del món àrab o més allunyats del món... I en canvi, el representant màxim polític d'aquesta branca de la religió, que són els ayatollahs d'Iran, és la versió més opressiva potser no és la més opressiva, potser n'hi ha altres que competeixen, però almenys és un país molt gran, governat amb mà de ferro, que ha plantat cara, diguem-ne, a una onada mundial. Sí? Sí. No, un parell de coses sobre això que deies. Sobre això de l'heterodòxia i l'ortodòxia. Jo crec que de vegades fem servir heterodox sense ser-ne conscients d'una forma despectiva, perquè confonem ortodox en majoritari i heterodox en minoritari, que són dues coses diferents. Totalment. Perquè l'islam
les dues branques de l'islam tenen la mateixa antiguitat i neixen al mateix moment. Però l'islam sunnita, hi ha una... Molt resumit la història de l'islam, és que quan mor Mahoma hi ha una lluita per la successió, per veure qui serà, qui lidera la comunitat islàmica, hi ha una lluita, que és simplement política, entre dues branques. La que guanya, que és els segles després, és el que es coneix com a sunnisme, són els que, com guanyen, es queden al centre. Tu mires el món àrab, que és el bressol del món islàmic, el centre físic, Aràbia Saudita, Península Aràbiga, Síria, Jordània, sunnita. I els xiit, la branca, la facció que perd la guerra per la successió de Mahoma, com perd, s'allunya dels centres de poder, se'n va cap al sud de l'Iraq, allà els seguidors d'aquesta branca es barregen amb perses, zoroastrians, cristians, maddeistes, i d'aquesta barreja és la que ha donat aquest caràcter tan especial al xiisme. I són de la perifèria. Són menys en quantitat, se'n van cap a la perifèria, s'han barrejat amb altres cultures i això fa que tingui aquest toc especial en relació a l'islam al que estem acostumats. Però en aquest cas coincideix que és heterodox i minoritari. Però heterodox... Si tu estàs en una sala amb 40 persones que totes parleu català i jo sóc l'únic que parla un altre idioma com a llengua materna, jo no sóc heterodox, jo estic vivint la meva ortodoxia que he pres dels meus pares. Llavors, heterodox en el sentit que és peculiar, però en relació al que nosaltres pensem que és un musulmà normal, que és el majoritari, que és el del nostre entorn físic. Els musulmans d'Europa i els que han arribat a Europa, o els que són fills de gent que ha arribat a Europa del nord d'Àfrica, són sunnites. Nosaltres estem acostumats a la gent que està interessada. Si tu preguntes a algun musulmà d'aquí i com és la seva religió, t'explicarà la versió d'un entorn mediterrani, del Marroc, d'Algèria, de Tunísia. I també pels mitjans de comunicació, quan parlen de l'islam, doncs parlen dels països on passen coses que ens afecten. I ara perquè hi ha el conflicte d'Iran, però habitualment no és un país que se'n parlés molt. Llavors es parla d'Aràbia Saudita, la gent va fer negocis a Dubai, la gent va de vacances a Jordània, tots aquests països són sunnites i llavors nosaltres estem exposats a una branca de l'islam a la que estem habituats. Llavors, quan et parlen de l'altra branca de l'islam, que és aquesta que és majoritària a Iran, al sud del Líban, en alguns llocs del Pakistan, d'Afganistan, com és tan diferent del que estem acostumats, el primer que ve al cap són diferents, són heterodoxes, però aquella gent està practicant l'islam ortodoxa que ha après dels seus avantpassats. Estic d'acord, però a veure si ho sé expressar d'alguna manera. Ja sé perquè un és més pur i l'altre està més barrejat. No tant això, que tots deuen estar igual de barrejats, sí. Però jo tinc una sensació, però potser és una sensació, insisteixo, que si tu agafes els wahhabites, per exemple, que és una branca molt fonamentalista del sunnisme, hi ha un argument sobre la puresa darrere de la puresa de la doctrina, vull dir, de tornar a un moment originari, el rotllo que foten va per aquí. Vull dir que és la seva propaganda. Després, si és veritat o no, ja sabem que tal. Però vull dir que de la mateixa manera que tu, si anem a ja sé que no tot és comparable, però si anem a les denominacions cristianes que hi pot haver en el món, doncs n'hi ha algunes que són més que el seu argument és la puresa i d'altres que el seu argument és jo què sé, la historicitat o l'arrelament o el fet de pertànyer a un determinat territori o el que sigui. I potser perquè el xiisme és molt present a l'Iran i l'Iran és Pèrsia i els perses són molt autoconscients de la seva història, tenen una hostilitat amb els àrabs considerable i consideren l'islam, corregeix-me si m'equivoco, crec que ho dius, ara no sé si ho he tret del teu llibre o d'un altre llibre, però que ells consideren l'islam en part és una de les capes de la seva identitat i per tant se senten còmodes amb la barreja entre la seva religió i la seva tradició cultural tal. Mentre que potser, i aquí és on em pots corregir si m'estic equivocant, d'altres branques de l'islam dels més sunnites diguem-ne, tenen una autopercepció més d'una ortodòxia, diguem-ne, no? Això creus que forma part de la identitat que tenen? Sí, i jo intento no fer comparacions mai amb res perquè les coses, si les pots explicar bé que la gent les entengui en el seu propi context, està bé. Però en aquest cas sí que jo acostumo a fer la comparació amb catòlics i ortodoxos per una banda i els protestants per l'altra. Perquè la gent entengui que són dues sensibilitats diferents, perquè depèn de com expliquis, pots despertar simpaties en la gent per una branca o per l'altra de l'islam sense voler, perquè
els xiites doncs, tenen tota aquesta cosa de cultura popular molt present. Entrar en una mesquita xiita és una experiència diferent d'entrar en una mesquita sunnita. Hi trobes, és com una església catòlica, trobes retrats, imatges, banderes, colors, és com una explosió de colors. Entres en una mesquita sunnita i és com entrar en una església evangèlica, sòbria. Hi ha esglésies protestants on fins i tot no tenen ni creus, perquè la idea és estàs tu, la teva fe, les escriptures i Déu, i pel mig no ningú t'ha d'interpretar res ni t'ha de dir què has de fer ni has de deixar de fer. I en el sunnisme trobem això. Clar que després hi ha gent, la gent després demana pels imams i els ulemes, com la gent del carrer no és experta en religió, quan té un dubte, doncs fa la consulta a aquella persona que li diuen ulema o teòleg o imam, que et resol els dubtes i t'ho posa tot en context. Però un sunnita no té l'obligació de seguir els consells de ningú. Està ell, l'Alcorà i Déu. I és una sensibilitat. En canvi, els catòlics o els xiites tenen una altra sensibilitat on està molt present traces o jo li dic és religiositat popular. I aquesta gent, aquestes branques, aquesta mirada de l'islam sorgida al mig del desert de fa molts segles, que ha derivat en això que coneixem per wahhabisme, que és una branca de l'islam sunnita, molt enfadada amb el món. Aquesta gent creu que tot allò que a mi em genera simpatia de cultura popular, que la gent tregui banderes i que la gent mengi per una celebració i ensenyi unes espelmes i faci una peregrinació a una mesquita o una ermita. O vagi a un cementiri a posar flors als seus ancestres. Doncs ells tot això ho troben, són afegits a la religió, creuen que la religió és només les escriptures i punt. I tot això, que és cultura popular, que forma part de la naturalesa humana, perquè tots els humans canten, veuen, ballen i caminen, doncs tot això ho troben que s'ha d'eliminar. Fins al punt que fins i tot s'han carregat cementiris. Quan van ocupar Aràbia Saudita, el cementiri on hi ha Mahoma i tota la seva família, es van carregar les làpides. Es van bombardejar, no? Es van carregar les làpides, perquè això és idolatria. És una cosa portada a l'extrem, perquè tot això, a mi, és la meva opinió, contradiu la mateixa naturalesa humana. Estan contra els amulets, contra les peregrinacions, contra demanar el que sigui, perquè, parèntesi, també el món sunnita, tot això que t'estic explicant, que explico el llibre que he vist a Iran, el món sunnita també existeix a països que tenim més a prop, al Marroc, i una llarga tradició de sufisme, que és una manera de viure l'islam en què hi participen expressions religioses que donen molta importància a la música, a la dansa i a la, no és veneració, però a la visita de tombes de persones molt importants, com no són sants, però seria l'equivalent, perquè al Marroc la gent són persones com nosaltres, tenen una història, tradicions, i de tota la vida s'ha fet. Quan és l'equivalent a la festa major, la gent fa una processó, una romeria, a la tomba de no sé quin, la traducció de vegades es diu santó, són marabuts, es diu marabut en àrab. Van a la tomba, pel camí canten, ballen, llencen caramels als nens i fan un pícnic allà on hi ha la tomba i tornen. Com aquí, quan és la Salut a Sabadell, doncs la gent va en peregrinació o caminant, o li pots dir moltes maneres, una passejada, però al final és una peregrinació a una tomba o una imatge d'una verge, menges, fas una cercavila en gegants i tornes. I això al món islàmic a tot arreu es fa. Passa que aquest pensament sorgit a l'Aràbia Saudita, que ha derivat o degenerat amb el wahhabisme, doncs diu que tot això fora. I un altre apunt sobre això que ells diuen que volen tornar a l'època de com es vivia l'islam, a l'època de Mahoma. La gent de vegades se n'en fot perquè diuen, però no fan servir el cotxe o tenen mòbil. El que volen és tornar a una època on els valors, les relacions socials, les relacions de poder siguin aquelles, jo afegiria, no aquelles que es donaven en l'època de Mahoma, sinó la que ells creuen que es donaven en l'època de Mahoma, perquè ells s'han muntat al seu cap una imatge del que era aquella època, que ells estan convençuts que era així, però això a mi no em costa gens d'entendre en el sentit de que dins del catolicisme mateix, que diguem-ne seria una ortodòxia, hi ha gent, diguem-ne, cultes que són
de veneració dels primers cristians i de la manera d'entendre les relacions humanes dels primers cristians o les jerarquies socials dels primers cristians, i això és vist com una puresa i com una... De la mateixa manera que els puritans protestants es diuen puritans perquè recercaven la puresa del cor, o els metodistes perquè el seu mètode, o els... No? Jo crec que aquí els baptistes perquè tenen una visió il·lustrada del baptisme. Això és una cosa que tu dius en el llibre explícitament, però molt implícitament està present tota l'estona, i és que nosaltres quan diem l'islam com si fos una cosa, i l'islam és moltes coses, hi ha molts islams diferents, tendim a separar-los en aquestes dues grans famílies, igual que podríem dir els protestants i els catòlics i els ortodoxos, però en realitat, igual que podem dir, doncs això, que hi ha luterans, calvinistes, anglicans, metodistes, baptistes, evangelistes, i dins del catolicisme hi ha Justícia i Pau, els Legionarios de Cristo, l'Opus Dei, les Teresianes, els Salesians, els Claretians, i cadascú té un carisma i una manera d'entendre l'Església i la religiositat diferent. Fins i tot dintre de l'ateisme tenim gent agnòstica, bel·ligerant, anticlerical, espiritualista, mística, New Age, no? Si podríem... L'islam també, només en la part xiïta, que al final del llibre tu fas una guia breu del xiisme i allà hi ha les famílies sorgides del xiisme, ja són un fotimer i et perds en les diferències, creus que hi ha una necessitat d'expressar, no tant que tothom hagi de conèixer totes les famílies de l'islam, però sí que ha de saber que qualsevol afirmació que tingui una frase que comenci amb un subjecte que es diu l'islam és, i una simplificació al darrere, necessàriament, per definició, ha de ser falsa. Sí, és que l'islam és un calaix de sastre que no inclou no només referències a la religió. A la paraula islam és un calaix de sastre on hi entra tot. I des de... A mi de vegades, alguna vegada em van dir, en una xerrada, havien de parlar d'un tema, però em van dir, bueno, parla allò de lo teu. I això interpreto que vol dir des de l'actualitat del Pròxim Orient o la història del Pròxim Orient fins a tinc un veí musulmà, em genera una inquietud. Això és l'islam, des de temes que tenen a veure amb l'immigració d'aquests veïns que no conec però porten el vel, fins al que passa a Iran o el que passa a Pakistan, i és com un univers. Llavors l'islam és, de vegades amb una frase que comença per l'islam, es vol definir o encabir coses que no tenen relació les unes amb les altres, però ja ens entenem que és tot aquest món del que... Potser perquè el coneixem poc em sembla petit. Podríem dir que si agafem un musulmà d'Indonèsia, un musulmà de l'Afganistan, un de l'Índia, un de l'Afganistan, un de l'Iran, un d'Aràbia Saudita, un sirià... I un de Bòsnia. Un bosnià. I després hi agaféssim un marroquí, l'alcalde de Londres, i no sé, si s'entendrien. Lamine Yamal, ¿vale? Els posem tots en filera. I aleshores, a continuació posem una altra filera on hi ha un sicilià, un tarragoní, un sabadellenc, un danès, un rus, un escocès i un gallec, per dir alguna cosa, les distàncies entre ells, la similitud entre l'indonesi i el marroquí... És abismal, però diria, però depèn de què parlin. Bueno, d'acord, evident, si parlen de futbol és diferent que si parlen de... Però com a existències, com a maneres d'entendre el món, com a maneres de viure la seva espiritualitat, fins i tot, la pretensió de que el danès de Logumkloster, que és un poble que hi ha a la Dinamarca continental, i el senyor de Sicília són civilitzatòriament el mateix, i en canvi el marroquí de Casablanca i l'indonesi són el mateix civilitzatòriament, és una afirmació que és molt difícil de sostenir. El sicilià i el marroquí és possible que tinguin moltes coses en comú que no tenen amb el danès i que el marroquí no té amb l'indonesi, diguem-ne, no? Les coses rutinàries, les del dia a dia, el que fem, ens llevem, esmorzem, sortim al carrer, aquestes coses que estan en principi deslliurades d'impulsos o influències polítiques, el que mengem, com cuinem, doncs clarament nosaltres tenim molt a veure amb els marroquins perquè som mediterranis i el concepte que tenen ells de
s'entén que són diferents, perquè són musulmans, no parlen català, són lluny, són a més de 1.000 quilòmetres, però les coses importants de la vida, el concepte del que està bé o el que no està bé, el que vull, el tipus d'educació que vull pels meus fills, ells ho interpreten com nosaltres, perquè al final, al cap i a la fi, són mediterranis. I la relació que té un marroquí amb un indonesi no es pot dir nul·la perquè comparteixen religió, però no saben res els uns dels altres. Ara, en una situació de crisi on l'islam hi estigui involucrat, ara tipus Salman Rushdie, alguna cosa d'aquestes, doncs pot ser que en aquell moment sentin que hi ha una cosa que els uneix. Bueno, serà un moment puntual per una situació molt crítica. També anava a dir que és el mateix motiu pel qual és més fàcil tenir un conflicte amb el marroquí que tenir un conflicte amb l'indonesi. O sigui, justament perquè... És que no podem saber si és fàcil tenir un conflicte amb l'indonesi nosaltres perquè no... Però el conflicte és relació, entens? No interactuem amb ells mai. D'acord, però vull dir que el conflicte és relació, no? Sí. O sigui, quan tens algú amb qui competeixes també per la vida i pel món i per les coses, també tens... Vull dir que amb això no estic defensant una visió happy flower de les coses, però ara el que tenien cap en realitat és la frase aquesta que s'ha estès per tota l'extrema dreta europea, que és l'islam és incompatible amb Occident. I a mi això em sembla... Incompatible és una paraula molt forta. La gent no és conscient, de vegades, quan la diu, potser sí que són conscients, que incompatible vol dir que no poden conviure, i ja està. I em tinc la impressió que sense que això vulgui dir que estem a favor de que les dones de l'Iran hagin de portar xador per no sé què, o que això vulgui dir que el règim de Hassan fos un règim que estigués bé al Marroc, o que el que sigui, que això és una forma de deshumanització que agrupa tot l'islam en un calaix de sastre, només amb les coses que no ens agraden, o que ens fan por, o que entre tots hem d'aconseguir que el món avanci cap a un lloc millor. No? Quan es fan afirmacions d'aquestes, jo penso, d'entrada, ara m'entendràs, d'entrada no penso si està bé o malament, ara és una aberració, però el que penso és què pretens amb això. Jo entenc que la gent que està ficada, que impulsa un moviment d'extrema dreta, ells, que a més s'hi guanyen la vida amb això perquè estan ficats, fan la propaganda, però els votants d'aquest partit hi haurà gent que combriga el 100% amb això, però ja saps, a l'extrema dreta hi ha una part del votant que sí que està d'acord cegament amb les consignes i potser una part bastant important dels votants que el que volen és que tot exploti i volen votar a qui prometi un... Segurament... Llavors, perdona, que ho deia perquè... Llavors jo penso que si la gent va repetint aquesta frase de l'islam és incompatible amb Occident, és que encara que ho sigui, jo no em plantejo ja si ho és o no ho és què pretens amb això? Quin és l'objectiu d'anar fent una afirmació que nega la possibilitat de conviure amb musulmans? Això només porta a una conclusió, que és hem d'expulsar absolutament tots els musulmans d'Europa. Però si acceptem que és també absolutament impossible de fer-ho, llavors què guanyes a només fer mala sang, que la gent es faci mala sang amb aquesta situació i perpetues una situació de mala llet? I això és el que penso. Abans d'entrar en el debat de si és compatible o no és compatible l'islam, podem parlar si ho és o no, però si l'objectiu és una cosa impossible com és expulsar tots els musulmans d'Europa, llavors que això no aporta res i no aporta enlloc. Jo voldria dir dues coses, si em permets. Endavant. Una més subtil, l'altra una mica més pel broc gros, però jo crec que una de les coses que passa és que quan tu tens una onada migratòria molt gran, com és el cas dels últims anys a Catalunya, molt gran, no en comparació amb el món, és molt gran en comparació amb la població del país i amb la seva capacitat d'absorció i amb la seva capacitat de gestió d'això. El que et passa és que se't revela, la presència del diferent, revela quina part de les coses que tu dones per descomptades de la teva vida no són invisibles. Són costums concrets, de maneres d'operar, que tu vas pel carrer i veus com la gent, si no hi ha immigració, o quan no n'hi havia tanta, tu vas pel carrer i veient com la gent va vestida, com camina, què menja, com parla, com es mou, com tira la brossa, com... Hi ha una sèrie de coses que són gestos quotidians que tu saps llegir de manera pràcticament inconscient i per tant pots avaluar quan una cosa és una amenaça, quan una cosa no ho és, quan una cosa és algú que no es troba bé o quan és algú que està nerviós o que amaga alguna cosa, no? Si tens una capacitat de lectura. Aleshores, quan apareix el diferent d'una manera
quantitativament que supera la bellesa de l'exotisme, aleshores deixes de ser capaç de llegir quan un comportament és bo, dolent, hostil, amigable. Pots, però has de fer un esforç de traducció dels gestos als teus gestos culturals. Això es veu cada dia al metro. Correcte. Si una persona que parla en català molesta, la gent li diu estàs molestant. Depèn de la pinta o l'idioma que parli aquesta persona que molesta, ningú s'atrevirà a dir-li res. Bueno, a mi la metàfora d'això que a mi m'agrada explicar, això és una cosa que parlem molt a classe, no?, els darrers anys, perquè és el tema, no? És l'ascensor. L'ascensor de les parades de metro i de ferrocarril. Nosaltres, els que hem nascut aquí i hem crescut aquí, hem vist l'aparició d'aquests ascensors. Això era una feina que jo crec que l'ha fet la Diputació històricament, que és d'anar fent més accessible les parades de metro. I entre l'accessibilitat hi ha l'ascensor. Però l'ascensor, des del punt de vista d'algú que a la vista apareix, és un luxe que apareix reservat, sense que la llei ho digui, reservat per gent que amb cadira de rodes, gent gran que no pot parlar a les escales mecàniques, gent amb bastó, amb criatures petites, cotxets, etc. Però per algú que acaba d'arribar, l'ascensor és una cosa que hi és, no és una cosa que ha aparegut, és una cosa que hi és en igualtat de condicions amb les escales mecàniques. Per tant, si tu prefereixes agafar l'ascensor abans d'agafar les escales mecàniques, doncs agafes l'ascensor. No hi ha cap raó per no fer-ho realment, no hi ha cap raó moral, però per mi l'ascensor és una mostra d'escassetat d'un bé que és escàs. Pel que acaba d'arribar és en igualtat de condicions amb l'escala mecànica. Llavors, quan vas al metro i veus que hi ha immigrants perfectament hàbils de cames per agafar l'ascensor, hi ha un primer impuls interior que és, però tu què t'has cregut? No? Tu què t'has cregut? Aquest ascensor és per la gent gran o és per la gent amb cadira de rodes o és la gent amb nens petits, no? Jo crec que això és o la primera vegada que vas a viure amb els teus amics en un pis d'estudiants, tu tota la vida has tallat el tomàquet de manera que la fulla queda per una banda i el cul queda per l'altra, i llavors arriba algú i talla el tomàquet per la meitat de la fulla. I això et genera una gran violència, perquè tu t'has reprimit a tu mateix tota la vida, perquè a casa tu has vist fer d'aquella manera i ho has fixat en el teu cervell com un binarisme d'un ordinador. Sí, no? això és el que passa. Manera, no? Però com la gent li sap tant de greu comentar-ho, posar-ho sobre la taula, aquest neguit s'interioritza. I aleshores l'extrema dreta el que t'està dient, d'alguna manera, és que el que és costum esdevindrà llei. És a dir, que la diferència entre costum i llei, no? Doncs el que és això s'ha d'imposar, no? S'han d'integrar en aquesta cultura de manera de llei. I això és molt mala peça al taler, perquè en realitat els costums acaben apareixent, no? I acaben fusionant-se o no, o el que sigui, no? Però costa molt de equalitzar quan hi ha d'exigible i quan hi ha de la virtut de la diversitat. Però bueno, la cosa ràpida... Però és un exemple que no és potser era un exemple que va per aquí i és una persona que no és d'extrema dreta. Sento el dir? Que és una amiga. Un dia em va comentar que li genera malestar veure dones amb vel. No amb niqab, amb el vel. Ella no li agrada gens, perquè és molt feminista, no li agrada gens. És molt comú. A mi tampoc m'agrada, Jo li vaig recordar, és que a mi ni m'agrada ni em deixa d'agradar. Li vaig recordar que ella havia participat en totes aquestes manifestacions de volem acollir, fins i tot un dia vaig veure amb una samarreta de refugiats i em va dir que té a veure. Dic, però tu estàs d'acord amb que vinguin estrangers? Em diu sí. Llavors aquests estrangers venen vestits com els don la gana, perquè aquí la llei que hem escrit nosaltres, qui l'ha escrit la llei i les normes? Les hem posat nosaltres. Quan una dona marroquina amb consciència de ser estrangera truca a la porta del nostre país i diu hola, senyors cristians blancs europeus, puc entrar? Sí. Quines són les condicions? No, tu vine aquí, llibertat total per tot. Es posa el vel i l'endemà la gent l'assenyala pel carrer, diu. Tal com s'ha de sentir, diu, però m'heu dit que tinc llibertat per fer el que vulgui. Sí, però això no. I aquesta amiga em deia sí, les dones porten vel, però les seves filles ja no el portaran. Ella dona per fet això és una manera de pensar molt mediterrània també, i molt àrab. Bin Laden també pensava així, Bin Laden pensava, molts musulmans també pensen això, com l'islam és una cosa bona per mi, quan tu el coneguis t'hauràs de convertir a l'islam, no et podràs resistir. Doncs la meva amiga també pensa que la vida que ella porta, la societat que tenim, és tan collonuda que quan algú la conegui voldrà ser com ella. Vol dir que les marroquines venen amb vel, però les filles... Jo li vaig expressar així, tu creus que les seves filles seran atees i feministes i aniran amb minifaldilla com tu? I dic sí, i li vaig dir que era molt arrogant de pensar d'ella
com podia imaginar-se com serien les filles de les dones que encara no han vingut. Això és un exercici d'arrogància pensar que la gent voldrà ser com tu. I això era un exemple d'una persona que no és d'extrema dreta en absolut. M'agrada molt aquest exemple, i m'agradaria esbudellar-lo, o sigui, fer l'autòpsia d'aquest exemple, vale? Perquè crec que és superimportant. Primer, vull fer una distinció entre el volem acollir i la immigració. És a dir, hi ha molta gent que és partidària de l'acolliment de refugiats. Els refugiats són gent que, segons les lleis internacionals, fugen de situacions o bé de guerra o bé de que si tornen al seu país seran executats per persecució política. Pots estar a favor dels refugiats i pots estar en contra de molta immigració. Això és compatible intel·lectualment. De fet, el percentatge de refugiats del món comparat amb el percentatge d'immigrants és petitíssim, i una de les coses que una vegada vaig parlar amb un director internacional d'una de les grans ONGs de refugiats del món, el Human Rights Watch, que deia, si jo hagués de proposar una política als països europeus pel que fa a refugiats i immigració, seria posar a la frontera una oficina molt ben abastida de personal sobre refugiats que molt ràpidament decidís qui pot entrar i qui pot sortir, que no estiguin mesos esperant papers, no. I si és que no, és que no. I aleshores, en els països de destí on haurien d'anar per aquests refugiats, acords pels quals no hi ha cooperació internacional, sinó recullen els seus potencials refugiats. Vale. Per tant, això primer. Jo crec que això és superimportant d'entendre, perquè de vegades la gent d'extrema dreta et diu és que vosaltres sou els de voleu acollir. Bueno. Una cosa és voler acollir i l'altra cosa és la política migratòria. Són dues coses diferents. Això primer. I després, pel que fa al vel, tens raó. O sigui, la norma occidental pots anar vestit com vulguis. Jo crec que aquesta ha de ser una frontera dura moralment per nosaltres. És a dir, nosaltres no podem obligar la gent a anar vestida d'una manera o d'una altra. I crec que ens hi juguem tots els valors occidentals en aquest fet. El problema que tenim amb el vel o amb altres formes més fortes de cobriment és que no està clar quin marge de llibertat hi ha en la dona marroquina que es posa el vel. I ja sabem que nosaltres també fem moltes coses per pressió social, ja sabem que, no sé, les dones es depilen perquè hi ha pressió social, que hi ha adolescents anorèxiques per pressió social, que hi ha... no? Tot això ja ho sabem, però és veritat que sabem que existeixen opressions a l'interior de les famílies o de les comunitats que ens exigeixen moralment que pensem de quina manera no estem abandonant aquestes noies o aquestes dones a una cosa que és contrària a les nostres lleis, que és que el teu marit o el teu pare, quan a partir de certa edat, t'obligui a anar d'una determinada manera per raons religioses. Això forma part de la nostra cultura, de les guerres que hem lluitat per mantenir aquesta llibertat. I per últim, el que has dit de si les filles portaran vel o no portaran vel, el que estem veient, a veure, és d'hora per moltes coses, no? Però jo crec que el que estem veient estadísticament és que estan passant les dues coses. És a dir, hi ha un procés de secularització dels immigrants d'origen musulmà que és molt gran. A Catalunya, si veiem les dades de pràctica religiosa de la gent que ve de països on l'islam és la religió majoritària, és molt més baix que en els seus països d'origen. Potser perquè no hi ha tanta obligació i això ha alliberat a molta gent, però això és una cosa que estem veient. Estem veient que, per exemple, les terceres generacions d'immigrants musulmans a Estats Units, a França i a d'altres llocs, els pares els estan posant noms francesos, anglesos, holandesos, perquè el que volen és que s'assimilin, no? Que el seu nom no sigui... Jo crec que això és molt important. Però també estem veient que la gent que es queda a l'interior de les seves comunitats religioses també es fanatitza. I fanatitzar és una paraula molt lletja, però diguem-ne, s'ortodoxitza. Jo he arribat a pensar que no tenen alternativa. No estic justificant que crec que tens tota la raó. Perquè hi ha aquest dilema de les noies s'han de treure el vel i han de plantar cara als pares o han d'anar tapades fins les celles. I dius, no, necessàriament. Abans d'Iran hem parlat que hi havia una tercera via, no és blanc o més que blanc o negre, no hi ha aquest bàndol o l'altre. Pot ser una persona religiosa i no ser un plasta, pot ser una persona religiosa i no anar tapat fins a dalt de tot, però es troben que si
tu freqüentes ambients religiosos són d'aquest perfil, i aquí hi ha hagut notícies als mitjans sobre l'imam de no sé quina mesquita que fa uns discursos que és per tancar-lo a la presó, i l'alternativa és donar l'esquena a l'islam. I al mig hi ha com un buit que, en sintonia amb com tractem la religió, la nostra pròpia religió, doncs hi encaixa, que hi ha aquest buit. O vas a missa o el voldries calar foc a les esglésies, i enmig, si la gent que no té antipatia per la religió, vol mantenir les tradicions, li fa gràcia a la mesquita encara, si li pregunten si creu en Déu, doncs dirà, no ho sé si crec, però bueno, és el que... Això, doncs, i a més vivint aquí, doncs que potser trauria bona part dels musulmans, que seria, mantenen la seva identitat, fins i tot poden reforçar la seva vessant religiosa, la seva identitat com a musulmans la poden reforçar, però continuen sent persones obertes que valoren tenen una vida i una manera de pensar compatible amb allò que diem els valors d'Occident. De fet, jo crec que aquesta és la majoria dels musulmans, igual que és la majoria dels cristians, entre cometes. Però com la religió no es pot... A mi de vegades m'han preguntat... Mira, et faig una vegada vaig participar en una jornada sobre radicalització, que és una manera de dir radicalització de musulmans a presó. Era radicalització a les presons. Però ja s'entén que no estàvem parlant d'extrema dreta, estàvem parlant de musulmans. I va ser una jornada matí i tarda, i els assistents, la majoria eren policies, treballadors socials, funcionaris de presons. I a mi em va tocar parlar per la tarda d'un dels últims, i un policia va dir, sí, mira, tot això, en un torn de preguntes, diu, tot això que heu explicat des del matí, tot és molt interessant, però jo vull coses concretes. Jo dilluns, quan vagi al meu cap, què li puc dir per lluitar contra la radicalització? Però li vaig explicar que el que he de fer és anar a més jornades com aquestes, mirar pel·lícules, pensar, parlar amb gent, llegir llibres, llegir notícies, i amb el temps tu mateix et vas forjant un punt de vista propi sobre el tema, però és qüestió de temps. Però ell volia respostes, aquesta inquietud que és natural. Quan la gent tampoc no coneix molt un tema, vol tenir 3 o 4 coses clares, fa preguntes de sí o no per saber qui és el bo i el dolent. I jo li vaig dir, et regalaré una cosa, una idea que jo fa temps que estic pensant, jo te la regalo i li comentes al teu cap, però segur que no t'agradarà. I em va dir, endavant. És a dir, el que has de fer és dir-li al teu cap, que segur que mana molt a la policia, que parli amb altra gent de la Generalitat, amb els mitjans, perquè hi hagi més religió a tot arreu. Li pots dir espiritualitat o religió. Que hi hagi més religió a l'escola, més religió al carrer, més religió a la tele. I això farà que aquesta gent jove, que tot venia, on insist que el perfil típic de terrorista pot ser Bin Laden, pot ser Zarqawi a Jordània, els del Bataclan, són musulmans que aquesta parcel·la d'espiritualitat la tenen absolutament buida. I quan es fan grans, van creixent i es fan aquestes preguntes que ens hem fet tots quan hem deixat l'adolescència enrere de què serà de la meva vida, tindré família, m'estimaran, tindré feina, doncs cerquen consell amb les persones equivocades. I els grups que formen terroristes busquen aquest perfil de jove desarrelat que viu a Europa, musulmà, però que no coneix la seva religió, i el primer contacte per molta gent amb la religió és amb aquest pensament radical. Tot venia d'això, Per això els musulmans joves, aquests que van en patinet, que estan tot el dia fumant porros, aquests de religió no saben res i no els importa, però el dia que vulguin investigar sobre ells mateixos, els seus orígens, es facin grans, diguin, ostres, jo soc musulmà, vull portar una vida de bon musulmà, aquí li demanaran consell. Doncs vés en compte perquè hi ha aquests grups que estan a la White i van captant aquest perfil de gent. Per això la meva proposta és, si hi ha més religió, els nanos musulmans reforçaran la seva identitat com a musulmans, pots aprofitar, si tu els eduques, pots aprofitar per reforçar la seva identitat com a europeus i catalans i els allunyes del terrorisme. I al policia clarament no li va agradar. Va dir, jo això no li puc dir al meu cap. Ja vaig dir, doncs ja et vaig dir que no t'agradaria. Deixa'm complementar una mica aquesta idea. Crec que val la pena rumiar-la. O sigui, crec que no et dic que sí d'entrada, tampoc et dic que no d'entrada, però fa molts anys vaig llegir un autor que parlava d'una cosa, una mica parlava amb els conflictes de la immigració, també, estic parlant de fa 20 anys, i parlava d'una cosa que es deia la densitat civil. La densitat civil és, nosaltres vivim en societats en què només hi ha la família i l'Estat.
De manera que tu, no sé, crec que ell posava l'exemple d'una noia es queda embarassada amb 14 anys i aleshores les seves dues úniques possibilitats és tenir un espai familiar on sigui segur anar a dir això o anar a una clínica abortista de l'Estat. I ja està, que és burocràtic, fred, diguem-ne, sense contingut espiritual. No? I aquesta persona deia el que distingeix les societats que són capaces d'articular vides sanes a les que no és que hi hagi una densitat civil, és a dir, que entre la família i l'Estat hi hagi moltes capes i aquestes capes són pròpies de societats que s'associen i això vol dir la Colla Castellera, vol dir la AFA, vol dir l'extraescolar, el partit de Lluïsos, vas a fer bàsquet a Lluïsos o fas teatre no sé on, també vol dir les parròquies, també vol dir les associacions culturals, el club de lectura, la biblioteca que pot ser pública però el club de lectura pot ser privat, l'editorial que sap donar-te les novel·les que tu vols llegir quan tens 14 anys. És a dir, hi ha una densitat de camins que quan tu tens un problema, les úniques dues respostes no són l'autoritat paterna o l'autoritat de l'Estat, sinó que hi ha espais de negociació. I, de fet, me'n recordo que en aquell moment el president de la Generalitat era Artur Mas, per tant, això devia ser el 2010, devia ser, 2000, no sé. I me'l vaig trobar en unes conferències i li vaig explicar això. I ell va dir, és massa complicat això, ets massa intel·lectual, això és massa complicat, això. I jo crec que aquí hi ha alguna cosa que és important també de la manera com tenim de relacionar-nos. Ara bé, també crec que qualsevol gestió de la diferència és per definició complicada, vull dir que això és el pa de cada dia des de fa milers d'anys, i que haurem de parlar molt de l'islam, dels islams, haurem de parlar molt dels islams i de les seves absències, de les pèrdues de les arrels, de les pèrdues de la religiositat, de les manipulacions que a la distància amb la font fan possible en els llocs on emigres, de les identitats trencades de la gent que són segones i terceres generacions i que segurament ens hi juguem tot en què les segones i terceres generacions tinguin un espai on créixer i arrelar que sigui genuí i que s'assembli al país on han anat a parar sense negar-se a ells mateixos. Se'ns ha acabat el temps, ha passat volant. Volia parlar de l'estret d'Hormuz, volia parlar d'on anirà l'Iran. Sí, hem dit, l'islam és sembla que sigui un tema, però és un univers. És un univers. Li arrencarem 5 minuts a l'Òscar, que és el que mana aquí. Tu manes. Perquè ens expliquis d'una manera insuficient i pobra i com veus el que està passant ara? Cap on creus que anem a l'Iran? Hem de fer un resum. El Pròxim Orient és un lloc on tot viu en un precari equilibri. Hi ha l'extrem més clar, el país més clar que il·lustra aquest equilibri precari, per exemple, és el Líban. Toques qualsevol peça i s'ensorra tot. I la tendència de la gent que viu allà és a mantenir aquesta situació de tensió constant. Els problemes no es poden resoldre perquè el problema, la rivalitat entre els àrabs i els perses o entre Israel i els àrabs, això existeix mentre existeixin aquests pobles, per tant el problema no es pot resoldre, però la gent que viu allà el que no vol és autodestruir-se. Per molt que els discursos siguin molt cridaners i els àrabs del Golf criden a la venjança contra Iran, ningú té ganes de tirar bombes perquè viuen allà. Diferent és Estats Units, a part del tram del perfil de persona que és, però vist des dels Estats Units és diferent perquè tens una distància i això canvia molt les coses. Llavors, la situació ideal seria tornar a aquesta situació de calma tensa on tot sempre està com a flor de pell però ningú acaba de llançar una bomba. Llavors, pel que fa al conflicte concret aquest d'Iran, és probable que el règim de la República Islàmica no caigui, perquè per moltes circumstàncies que en un minut no es poden explicar, doncs no, i és el que s'ha vist que no ha caigut. Amb l'afegit que tota aquesta quantitat ingent de persones que es va manifestar per fer caure la República Islàmica, jo no sé si tindran ganes després de tot el que ha passat i tots els sacrificis de tornar a arriscar les seves vides perquè no ha servit absolutament de res. I ara viuen amb l'angoixa del règim que han de patir, de les bombes que els cauen, i una altra angoixa que és aquesta de han mort els meus amics, m'han empresonat i per què ha servit tot això? Per res. I el règim ara està dirigit per persones que no tenen aquest perfil. La gent que hi havia abans també són tots dictadors i autoritaris, però amb els anys la gent té un perfil una mica negociador, encara que tingui un passat negre. Els que dirigeixen ara el país, que són els
que dirigeixen els guàrdies de la revolució. Aquests són una mica com Ahmadinejad, tenen idealitzada l'època de la guerra amb l'Iraq i tenen una visió molt militarista de la realitat i qui t'assegura que el dia que deixin de caure les bombes no reprenguin la repressió. Llavors aquesta és la situació. I a més, Iran ha après una cosa, se n'ha donat una cosa del poder que té amb l'Estret d'Hormuz. És com si el tenien allà i ara són conscients que poden aplicar una pressió terrible sobre, bàsicament, nosaltres i a la Xina i al Japó, perquè els Estats Units ja té el seu petroli. És com els hem fet adonar d'un gran poder que tenen per arruïnar-nos la vida a nosaltres. Moltes gràcies. Si em permets, m'agradaria convidar-te un altre dia per parlar específicament de la guerra d'aquests dies. Buscarem alguna altra i farem una mica de conversa centrada en els fets de l'actualitat més propera i així també ens alliberem una mica per parlar-ne amb més calma. Perfecte. Moltíssimes gràcies per aquest temps que ens has dedicat. Ha estat un plaer parlar amb tu. Torno a recomanar el seu llibre Viatge al cor de l'Islam, del Jordi Lleonart. És un llibre extraordinari, molt ben escrit, que s'aprèn molt i que no t'obliga a pensar res concret sobre l'islam o sobre els islams o sobre els països per sortir-ne amb més coneixement, amb més riquesa i una mica més lliure. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies. Això és Ensems, el podcast de l'Hora, el partit polític que ha d'alliberar-nos dels espanyols, descastellanitzar Catalunya. Si us ha agradat aquest podcast, si heu arribat fins aquí, que vol dir que segur que us ha agradat, subscriviu-vos al canal o a les diferents xarxes on pengem els podcasts i entreu a la nostra web, a l'hora.cat, mireu si us interessa el que estem dient i potser és un espai per vosaltres per tornar a fer política i defensar el país per alliberar-lo. Gràcies i fins aviat.